Pedestal honorífic. Quint Calpurni Flavi. A Quint Calpurni Flavi, fill de Luci de la tribu Galèria, edil, duovir i sacerdot de Roma i de l'emperador, els vercinonenses per decret dels decurions. A Quinto Calpurnio Flavio, hijo de Lucio, de la tribu Galeria, edil, duoviro y sacerdote de Roma y del emperador, los vercinonenses por decreto de los decuriones. Vols estar al dia dels meus vídeos per Barcelona, subscriu-te al canal Vercinonius i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Vercinonius.